Bon vespre a tots i totes. Som la plataforma d'afectats per les hipoteques de Sant Cugat. En primer lloc, volíem agrair l'oportunitat que ens ha brindat l'Organització de les Festes Majors Alternatives de fer aquest pregó. Quan ens van proposar que féssim de pregoners, ens van explicar que era una forma de reconèixer la feina i la lluita duta a terme per la PA de Sant Cugat en aquest primer any. Nosaltres esperem que aquest pregó serveixi també d'homenatge a tots aquells que ja fa anys que lluiten i des d'altres barricades i ens han deixat sentir el seu escalf cada vegada que des de la PA els hem necessitat. Muchas gracias. Buenas tardes. Fundadora y portavoz Ada Colau, la gente está haciendo lo que debería hacer el gobierno, dar soluciones, parar los desahucios y dar daciones de impago. Gracias al apoyo de aquí los jóvenes activistas, voluntarios, que vienen trabajando desinteresadamente en las diversas PAs y plataformas. Está tan un drama humano de desesperación por la impotencia creada por la banca, por los políticos y la justicia de turno. Aquesta crisi no és igual per tothom. Hi ha qui guanya i hi ha qui perd. I guanyen les principals empreses i bancs d'aquest estat i del món, que segueixen incrementant dia a dia els seus beneficis i les grans fortunes del planeta, que no paren de créixer i que segueixen vivint com Si no necessitats els quatre vents.